La veritat és que fa un goig extraordinari estar aquí i la veritat també és que sento una gran responsabilitat per inaugurar d'alguna manera, després de les paraules dels propis organitzadors, aquest fòrum. Feu coses que ningú fa i això és important en la vida perquè efectivament ja des de fa molt de temps aquells que creiem per sobre de tot amb la llibertat, amb tots i cada un dels espais de la vida. No creiem que la medicina sigui un espai diferent dels altres àmbits socials. Doncs la reivindicació de la sanitat privada, la reivindicació de la medicina privada, de la medicina en llibertat, malauradament la fa poca gent. Jo crec que nosaltres des de l'associació intentem fer-ho, però hi ha poca gent amb la vostra empenta que ho aconsegueix fer. Vull agrair-vos moltíssim tant l'oportunitat d'estar amb vosaltres com el fet que convoqueu ja per tercera vegada aquestes jornades tan importants i a més amb un marc històric que segurament ens podria fer reflexionar a tothom, perquè aquest marc que avui en dia tothom assimila amb la sanitat privada com amb la sanitat pública, com sabeu, és producte dels fruits i de la iniciativa d'un banquer, d'en Pau Gil, que va voler donar tota la seva fortuna per edificar un edifici d'aquesta extraordinària bellesa i així ha seguit durant un temps i ara ja no sabem si això és públic o privat perquè hi ha part encara de la propietat que és privada i de la gestió, però tots hem absorbit que això és públic. En realitat, si mirem la història veurem que això també neix de la iniciativa privada. Quan en Joan em va demanar que formés part de les persones que avui xerraran, doncs em va demanar que parlés de l'estructuració de la sanitat privada. Jo m'he posat a treballar amb això, amb els problemes de sempre, de temps, i he pensat que més que agafar moltes xifres que les podeu tenir, afortunadament comença a haver-hi informació rellevant respecte a la sanitat privada tant a nivell espanyol com a nivell català, però m'ha semblat més interessant donar-vos algunes pinzellades generals i posar sobre la taula algunes de les qüestions que jo crec importants a l'hora de reivindicar aquesta sanitat o aquesta medicina privada que avui donaríem, diguéssim, per més o menys equiparable. De fet, un primer plantejament que podríem fer per definir, perquè una de les primeres qüestions que, com ja insinuava, tenim és definir exactament a què ens estem referint, i crec que a Catalunya ens passa de manera especial, que no acabem d'entendre molt bé, de vegades, quan reivindiquem la medicina pública, la medicina privada, la sanitat pública, la sanitat privada, a què ens estem referint. Perquè, i això des de la meva lectura succeeix, perquè hi ha interessos legítims, segurament, i democràtics, però interessos, en fi, per no mantenir de forma prou clara de què estem parlant. I de vegades convé dir que hi ha coses que són públiques i de vegades convé dir-los que són privades per saltar-se la llei, per anar cap a unes altres estructures. De fet, des del punt de vista conceptual, quasi en el nostre entorn, en el qual moltes vegades ja heu vist també que quan es parla de sanitat tu veus les estadístiques i es parla de la sanitat pública, la sanitat privada està ausent de les estadístiques del Departament de Salut amb la immensa majoria, és a dir, l'activitat oncològica que es fa en la sanitat privada no està en les estadístiques del Pla d'Oncologia del Departament de Salut, etc. És a dir que, per tant, amb el paradigma en què ens movem, probablement podríem pensar que la sanitat privada és tota aquella que no està a la pública. I què és el que és la sanitat pública, diguéssim, amb una primera visió? Doncs la sanitat pública, els seus principals protagonistes, molt bàsicament l'administració catalana, en el nostre cas, o l'administració espanyola, a l'hora del finançament general i de les definicions generals del sistema, plantegen que la medicina privada és, com deia, allò que no és públic. I això, sens dubte, aquest plantejament molt maniqueista, jo crec que és el primer error, i important error, perquè, com reivindicava
un gran mestre de la medicina català, Jordi Gol i Gorina, doncs medicina tindria d'haver-hi una, que és la bona, ni pública ni privada. Però estem en aquesta tessitura i, per tant, entenem probablement així a primera vista que la sanitat pública és aquella que està finançada per l'Estat, ja sigui per l'Estat directament o per les comunitats autònomes, aquella que el ciutadà accedeix de forma, en diuen gratuïta, tots sabem que gratuïta en aquest món, tots sabem però de vegades oblidem que en aquest món gratuït no hi ha res, però sí que és gratuïta en el moment del consum dels productes i dels serveis, que està feta a través dels centres que decideix el planificador central i en aquest cas, en l'àmbit català, té una rellevància especial que després comentarem en algun moment, la planificació que s'ha produït posant, jo sempre dic, a la destra del pare i a l'esquerra uns o altres centres, i a uns se'ls ha donat la capacitat de concertació amb el servei públic i a altres se'ls ha exclòs d'aquest paradís, i per tant aquests centres que decideix el CatSalut entenem que són de medicina pública i sobretot, des del meu punt de vista, i potser això és el més important i de vegades no ho veiem clar, que és una medicina, la pública, planificada. És a dir, de la travessera de les Corts, cada X temps, potser cada dia, es converteix en l'eix i el centre del sistema i des d'allà es decideix què és el que necessiten els ciutadans, què és el que volen els ciutadans, com poden oferir uns productes pels ciutadans i com no són necessaris aquestes necessitats o aquests serveis dels ciutadans. I per tant, privada seria l'alternativa, aquella que no està sota planificació, que és fruit de la iniciativa privada, que es troba amb els ciutadans a través de l'oferta i la demanda i que és finançada privadament a través, bàsicament, o del pagament directe, en alguns casos més freqüents del que veureu com després comentaré, o a través d'entitats que normalment en diem d'assegurança lliure, però que inclouen també algunes entitats de gran història en el nostre país, com són les mútues o les cooperatives. Feta aquesta introducció principal, jo volia posar èmfasis en tres idees principals, només per rumiar sobre aquests temes, fent una posició prèvia i fent un epíleg. La posició prèvia era precisament posar en dubte això que acabo de dir, perquè en realitat aquesta confusió entre medicina pública, medicina privada, sanitat pública, sanitat privada, doncs és manifesta. En realitat, si un comença a indagar, se n'adona que el finançament hi ha copagaments amb la sanitat pública, és a dir, la sanitat pública, els fàrmacs estan finançats privadament pels usuaris amb una part important, que les estructures que treballen pel mercat, que seria l'alternativa privada, doncs de vegades també estan inspirades o estan fonamentades en estructures públiques, amb aquesta qüestió que preocupa tant a ACES i jo crec que a tots vosaltres, de voler buscar les solucions de la sanitat pública a través de buscar estructures que des d'estructures públiques facin competència en el sector privat. Per tant, aquí hi ha una confusió important des d'un punt de vista o des d'un altre. I també podríem dir que són estructures que estan finançades, és a dir, que una de les característiques per les quals podríem definir aquesta xarxa pública són les que estan finançades públicament, sigui la seva propietat pública o privada, perquè afortunadament, com a mínim fins fa poc, teníem en la nostra estructura de serveis públics també moltes estructures privades que prestaven serveis. Per tant, en aquest sentit, hi ha una certa confusió que s'utilitza en un sentit o en un altre i segurament seria bo millorar què és el que entenem per cada una d'aquestes coses. Respecte a les qüestions que jo us volia comentar, hi ha una primera idea que segurament tots vosaltres compartireu, que és que
nosaltres mateixos potser no ens creiem i sens dubte els polítics no es creuen la importància, o no volen saber, la importància que té ja això que en diem, diguéssim, medicina privada amb els seus, a grans trets, el que deia al principi, és a dir, allò que no està finançat per l'administració i està fet en general a través d'una trobada en el mercat dels ciutadans i de l'oferta empresarial de prestació de serveis. I per què dic que és molt important? Doncs ho dic senzillament perquè la realitat econòmica, la realitat d'estructures així ho apunta. No som prou conscients que a l'estat espanyol que la sanitat ocupa el 8,8% del PIB, el 71% efectivament és de finançament públic, però el 28% és de finançament privat i per tant aquesta no és una xifra petita, és una xifra realment molt considerable, però que s'ignora bastant sistemàticament i de forma bastant curiosa. En aquest sentit, d'aquest tant per cent del PIB que és finançat, que representa respecte al PIB, aquest 28% del 8,8% és el 2,5% del PIB, està finançat, i això és important entendre-ho i després també faré alguna referència més, amb un 2,1% a través de la butxaca de pagament directe de l'usuari i només, perquè de vegades es confonen aquests conceptes, un 0,4%, és a dir, un 20% és a través de l'assegurament, és a dir, que hi ha una despesa privada molt més important que la despesa de l'assegurament. Per tant, l'equiparació entre assegurament privat i despesa privada no és correcta. Per què és molt important, a més d'aquesta mateixa xifra, que ja tindria de convèncer bastanta gent que quan estàs parlant d'un 28% de qualsevol qüestió, doncs allò és una part important, no és una part residual? Doncs perquè si parlem d'estructures, també el 31% dels llits instal·lats a Espanya són privats, el 57% dels hospitals són privats, el 56% de les ressonàncies magnètiques instal·lades són privades, el 47% dels PETs, el 36% dels TACs, etc. És a dir, la quantitat ingent d'estructures que són producte de la iniciativa empresarial és absolutament destacable en el nostre entorn. I si, a més de parlar de finançament i d'estructures, parlem d'activitat, veurem que aproximadament, com es correspon més o menys amb aquest 28% de finançament, el 30% de l'activitat, ja sigui quirúrgica, ja sigui mèdica, és activitat privada que es produeix fora, en el nostre entorn, justament de Catalunya, fora de l'activitat del CatSalut. També, naturalment, i en aquest entorn és important dir-ho, doncs els professionals sanitaris estan lligats de manera molt important a la sanitat privada. A Espanya hi ha 55.000 metges que treballen per la sanitat privada, que no estan en l'activitat pública, el qual representa el 22% dels metges. El 25% de les infermeres també ho fan d'aquesta manera, 61.000 infermeres estan en aquest sentit i més de 120.000 treballadors estan també en l'àmbit privat. Per tant, la primera idea que m'agradaria transmetre, segurament potser és innecessària, però potser ho podem tenir una mica més clar, que realment els que estem aquí avui, perquè majoritàriament estem sector privat, o com a mínim interessats pel sector privat, estem parlant d'una cosa que és molt important, amb xifres objectives en la sanitat espanyola i en la sanitat catalana. Un segon tema que m'agradaria deixar clar o reivindicar o plantejar és que Catalunya és diferent. I això no és una reivindicació ara que tingui a veure amb la situació política o amb el nostre procés, sinó té a veure amb que, efectivament, Catalunya primer va abandonar i va ser la que va portar a terme la primera reforma de l'atenció primària, per exemple, en tot l'Estat. Després es va fer. La Llei General de Sanitat està inspirada en les reformes catalanes i, per tant, en aquest sentit, nosaltres hem tingut sempre una posició capdavantera, però també és veritat que el que jo volia dir no era tant en aquest sentit, sinó potser amb el contrari
Des de quina visió? Des de la visió de que al reste d'Espanya les estructures privades concerten, totes elles i en funció, això sí, naturalment, d'una certa planificació central, doncs concerten o poden concertar, i de fet acaben concertant la majoria, doncs amb la sanitat pública. Mentre que a Catalunya això no es produeix. No es produeix molt bàsicament en l'àmbit de l'atenció primària, no es produeix en l'àmbit de l'atenció hospitalària. Sí s'ha produït històricament una gran col·laboració del sector privat, de les empreses privades en el sector del sociosanitari i de la salut mental, però en el reste no. De fet, quan les estadístiques oficials diuen que Catalunya és la comunitat autònoma que més concertació té, i no és cert ni de bon tros, és de les que menys concertació té amb el sector privat de veritat, amb el sector privat d'iniciativa i de capital privat. Perquè aquest 25% que surt a les estadístiques, en realitat, si mirem quina és la quantitat que va destinada a l'ICS o que va destinada a consorcis o empreses públiques, veuríem que només una part petita, una part va a empreses que realment estan concertades amb l'activitat pública. Per tant, des d'aquest punt de vista, i encara que a mi, com potser alguns de vosaltres que em coneixeu sabeu, jo crec que això no és el més important per a un empresari. El més important per a un empresari és tirar endavant el seu negoci en l'àmbit del mercat, però concertar amb l'activitat pública doncs també ens sembla una qüestió interessant, important, que reivindiquem per eficàcia del sistema, però que en tot cas no s'està produint i es produeix amb l'aparent visió que ens intenten donar. Un tercer tema que volia comentar era també que, com he començat a dir d'alguna manera abans, la prestació privada no va lligada sempre, que això és un altre dels mites que tenim tots a sobre, a assegurança privada. És a dir, això des del punt de vista econòmic no és cert, és minoritària la part que finança la prestació pública, perdó, la prestació assistencial a través de les assegurances. De fet, sí que és molt important, com sabeu, i això sí que és cert, que afortunadament al nostre país 1.800.000 persones tenen doble cobertura a Catalunya i 160.000 més dintre del sistema MUFACE escullen la prestació de serveis sanitaris privats, però és que a més d'aquesta quantitat important hi ha estudis que demostren que fins al 50% de la població utilitza prestacions privades durant un sol any. És a dir, no és aquest 26% de la població el que utilitza les estructures privades, sinó que pràcticament el 50% de la població utilitza la sanitat privada. I després una confusió també en aquest sentit, que és per ampliar aquesta informació, la part aquesta que li correspon a l'assegurança és perquè quan les grans estadístiques ens parlen de finançament privat no pormenoritzen una qüestió que és important. Dels 1.260 euros per càpita a nivell espanyol, que és la despesa pública, i dels 530, que seria la despesa privada, les 2/5 parts d'aquest diner que de vegades sembla que vagi tot a la prestació de serveis, no va a prestació de serveis, sinó que va a finançar fàrmacs o que estan exclosos de la seguretat de la prestació pública o que senzillament hi ha el copagament, com sabeu, de les persones que estan en edat de treballar. Una 5a part està en l'àmbit de l'odontologia, que és un àmbit que de vegades oblidem, però és un àmbit que en altres assegurances públiques està inclòs i en el nostre cas no està inclòs. Una 5a part també està en l'àmbit de l'assegurança, és a dir, efectivament, una 5a part d'aquest diner es produeix a través de companyies asseguradores, i després ens queda una altra 5a part, de la qual la meitat va per pròtesis, ulleres, audífons, etc., i l'altra meitat és producte pagat directament en prestació de serveis de la butxaca del ciutadà.
Aquestes són les tres qüestions que jo volia comentar lleugerament per acabar o per intentar moure alguns paradigmes que em sembla que hauríem de tenir tots canviats, perquè el paradigma imperant no ens fa veure la realitat tal com és. I voldria acabar només amb un plantejament molt personal d'una qüestió que segurament ens estan preguntant o ens estem preguntant tots, això va bé o no va bé. En la conversa que teníem abans d'entrar coincidíem quasi tots amb que allà es deia que no anava gens bé. Jo no seria potser tan pessimista, però sí que efectivament hi ha algunes qüestions que ens han de preocupar. De fet, des del punt de vista, per exemple, de l'assegurament, tant a Catalunya com a Espanya, el nombre d'assegurats és estable, tant en el nombre de persones que tenen doble cobertura com en persones que escullen la sanitat privada, l'assegurament privat dintre del sistema de Muface, que com veieu, com sabeu, és alternatiu. Jo diria que hi ha una qüestió que és evident, que és que en part provocat per la crisi, el que passa és que la crisi no cau del cel, sinó que la crisi és una part de l'evolució de la societat i per tant s'ha de contemplar per què succeeix la crisi, però en part podríem dir, o algú interpreta que és part de la crisi, doncs les millores en inversió i en equipaments del sector privat és altament superior a la que ha estat durant els últims anys i per tant millora molt respecte al sector públic. Malauradament, en l'àmbit dels metges que es dediquen a la sanitat privada, això més bé o és estable o decreix lleugerament, sobretot tenim, per dir-ho d'alguna manera, una població envellida, és una de les qüestions. El que passa és que, efectivament, jo sempre dic, i crec que tots coincidirem, que ens ho posen ben difícil, diguéssim, poder-nos dedicar a la sanitat privada entre altres coses, perquè, per exemple, nosaltres hem viscut des d'ACES quasi un intent de les administracions d'acabar a través de processos de si una persona és laboral o no és laboral, si els quiròfans estan llogats o no estan llogats, d'acabar amb les clíniques obertes, que és l'única manera que té un professional, naturalment, lliure, d'exercir lliurement, si no està contractat, la seva professió. I per tant ens ho posen molt malament, però el cert és que hi ha algun perill en aquest sentit. Hi ha un perill que tothom en parla aquests dies, naturalment, que és la possible desconcertació d'algunes clíniques en l'àmbit de la sanitat pública. Jo crec que des del punt de vista global d'aquells que defensem la sanitat privada, això és relativament, insisteixo, relativament poc important. El que passa és que, esclar, per aquells que els hi toca sí que és important perquè els hi estan movent, diguéssim, les regles de joc d'una manera com a mínim estranya. El que passa és que la meva percepció, i de fet jo crec que la percepció que hem tingut molts de nosaltres és que el Departament de Salut ha fet alguns moviments en aquest sentit i crec que els deixarà en una posició puntual. També es parla molt, diguéssim, de si no la desconcertació, sinó en aquest cas la concentració en el mercat d'alguns operadors de prestació de serveis és un problema o no és un problema. Jo en aquest sentit crec que és important veure que el sector de provisió de serveis té una concentració encara molt inferior, per exemple, al sector de les assegurances. El sector de la provisió de serveis, el 51% dels llits són de grups hospitalaris, el 44% dels llits estan encara en centres que són independents i el 5% estan en asseguradores, mentre que en el sector assegurador les tres primeres asseguradores ocupen el 58% del mercat i el 5% i les 5 primeres el 71%. Per tant, aquest fenomen, diguéssim, d'aparent concentració és encara, diguéssim, poc comparat amb la concentració produïda en l'àmbit de l'assegurament. I per altra banda, quan es produeixen aquests moviments, jo estic absolutament convençut que són oportunitats per cada un anar al segment en el qual troba realment una resposta per part
tant dels ciutadans, que aquests haurien de ser el nostre referent continuat, com de les empreses asseguradores. I per últim sí que hi ha una qüestió que a mi em sembla que se'n parla i que aquesta sí que em sembla molt perillosa, que és, com estava dient abans amb algú de vosaltres, doncs un procés de certa, potser excessiva, inflació en els actius, és a dir, es compren empreses a uns preus que semblen un pèl desorbitats i a la vegada el producte que donen aquestes empreses està amb el sentit contrari, amb deflació, perquè no cal que us digui a tots vosaltres que el que paguen en els professionals i en les pròpies entitats prestadores dels serveis, en l'àmbit sobretot, i aquí em torno a referir en l'àmbit assegurador, doncs està en clara deflació. De qui és la culpa de tot això? Primer, a mi les culpes em sembla que és un concepte moral que no hauríem de buscar, però per entendre'ns sí que podríem dir de què prové tot això. I la meva visió és molt clara. Això prové de que la sanitat és l'únic sector de l'activitat social i humana en la qual un país com el nostre, que és un país lliure, manté una estructura pràcticament comunista, és a dir, de planificació central, amb estructures pròpies i que en alguns casos volen fins i tot, diguéssim, anar... En fi, hi ha una reivindicació clara en aquest sentit de que les estructures haurien de ser de l'Estat. Aleshores, això, tenir en el mercat un operador que dona serveis a preu zero fa que, naturalment, això ho sap tothom, primer, en aquest operador la demanda li creixi fins a l'infinit, com estem veient i com veurem, i per altra banda, els que tenen de treballar al mercat, els preus forçosament ha d'intentar baixar-los per poder seguir venent allò que ja estan venent altres sense tenir en compte, diguéssim, els posicionaments reals de les normes d'economia. Per tant, jo aquí sí que crec que hi ha una preocupació que tots hauríem de tenir en compte. Crec que hauríem de ser reivindicatius i visualitzar molt clarament que si el sistema global no canvia, si seguim pensant que hi ha una sanitat pública i una sanitat privada, això no anirà bé. Si seguim creient que les estructures de mercat no serveixen en l'àmbit de la sanitat, això no anirà bé, perquè el mercat és l'única manera demostrada de veritat d'adaptar les necessitats reals i les inquietuds reals de la població i de les persones, per tant, a les ofertes que pugui fer l'empresariat en aquest cas. I l'única qüestió que a mi em fa ser relativament optimista és que aquest procés, diguéssim, d'economia planificada i centralitzada, quan s'ha produït en la història de la humanitat, sempre al principi ha acabat guanyant. De fet, sempre explico que al principi semblava que la carrera espacial la guanyaria la Unió Soviètica, perquè el primer Sputnik, és a dir, quan un posa tota la maquinària de l'Estat a treballar, al principi guanya a la iniciativa privada, que és molt més difícil que es concerti i que es concentri. Però després els països lliures han pogut portar la iniciativa privada a arribar a la Lluna, superant de molt, diguéssim, les gestes de la Unió Soviètica. En un moment com el nostre, en el qual això és un problema, jo crec que hem de fer-ho palès i sobretot hem de pensar també que el futur estarà en les nostres mans, perquè faci el que faci l'administració, que esperem que sigui més sensible a les realitats dels ciutadans i de l'economia i de la societat moderna i lliure, doncs nosaltres tenim la capacitat i tenim l'obligació d'innovar. Ahir, precisament, quan presentàvem el programa de formació, vam tenir la sort que estigués amb nosaltres el president de Roca Salvatella, en Genís Roca, una persona de gran capacitat comunicadora i que es dedica precisament a implantar noves tecnologies en l'àmbit de les empreses i específicament vam estar parlant una mica també de les empreses sanitàries, doncs ens explicava les innovacions importants que van haver-hi en el Mobile World Congress. I és clar, quan ell ens explicava que hi ha un material que es diu grafè
i que és un material que és una làmina d'un àtom de gruix i que té unes característiques absolutament mai esperades fins a aquest moment i que revolucionarà absolutament tots els estats de la computació, de la conducció, etc. Quan hi ha àmbits de la realitat virtual que superen absolutament ja totes les call conference, les conferències, etc. Quan el Big Data és una realitat, és a dir, el món que ens ve a sobre és un món absolutament diferent en el qual nosaltres hem de ser i podem ser els protagonistes. Per tant, jo us convido a tots vosaltres a guanyar aquest futur perquè amb les vostres mans està el futur. Moltíssimes gràcies.